Què dius, Redeila, que estàs fart de que entre un mala sombra a ta casa a robar, Redeila? I has comprat de tot, alarmes, gossos... I sempre hi ha algun mala sombra que entra, al final. Avui vaig ensenyar-te un truquet, tat, perquè no entre ningú a robar, que és ben baratet, no val res, tat? O a vegades un rotulador i un paper. Bo, entonces anem a escriure així, tal, el que podria ser. Ho escriuríem malament, veuràs, en castellano. Casa vigilada por el Manolo. Diràs, lo del Manolo per què és? Perquè en tots els puestos és conegut qualsevol poble o qualsevol barri o el que poguérem dir, sempre hi ha un Manolo que és el mala sombra, tat? Que és el perillós, que podríem dir. Entonces tu tires mai i el fiques ahí, reding. Després, en un altre coloret, ficaríem, a veure, a vegades podríem ficar, no entrar, que te mato, podríem dir-li, tat? Bo, anem a ficar una altra referencieta al final i veuràs com és bona. Al final podríem ficar una referència que diguera Manolo de la familia Los Droga. Fiquem així un nomet que podria assustar, tal, perquè la família Droga no té que tindre molt bona reputació, que podríem dir. Entonces, si una casa està vigilada per Manolo, que és de la família Droga, ahí no entrarà ningú mai més, tal? I així podríem ficar, a lo millor, ojito, en H, mal escrit tot perquè sàpiga que és una persona que no està massa bé del cap, tal? Que podríem dir. Entonces ja no t'entrarà ningú. Ei, agarrem el paperet, tal, mira com ha quedat, de xulo. No te cregues tu que no. I què te pens? Tu veus això i pegues a fugir enseguida. Perquè la gent se gasta diners en alarmes i coses, i això, un xungo, el que fa és que se motiva, el motiva per entrar dins. Entonces vens a la casa, a la porta de casa, tires d'ull, que no te veig a ningú, fiques el cartell així mal posant, i entonces vindrà un lladre un dia, no? I dirà, au! I llegirà ahí, per mal que sàpiga llegir, dirà, au, casa vigilada por el Manolo, ojito, Manolo de la família Los Droga, tu. No entrar, i se n'aniran correguint, que podrien dir a una altra casa, tal? Trevells, perquè veuràs que ha servit este consell, perquè no entre ningú més a robar, i aquests males ombres que els agrada entrar a les cases en este paper i se'n corrents. Bo!